Ja, daar zit de vlieg aan op, hè? Perfecto, dan heb je een beetje het bal. Ja. Ja. Ja, hij is wel, hij is wel, hij is in. Hij is in, hij is in. Jo ara tinc cites dia 31, però com que el vaig molt, ja ho sé, per mirar-me si està bé o malament, jo li vaig dir... Bueno, si treball, que ara ho tinc més en penyo, però... Ara t'interessa això? Sí, ara sí, ara sí. Si un dia fa mal temps que no surti, fes... Sí, jo ahir vaig anar a veure en Xiqui i vaig... Jo recordo que dic, fem el que falta o el que d'això, em va dir que havíem deixat 60 euros per allí. Sí, allí van quedar 60... Hola, hola. Hola. Open the door. The 2 o'clock for glass bottom though. Yeah, yes. Is there still space for today? Yeah, yeah. How many people? 2 adults. Yeah.